Hola a tots! Com heu vist, després que l'Òscar hagi donat diners als banquers, les persones han caigut i s'han mort. El que volem representar, nosaltres som el grup de cooperació d'aquí la Fundació Autònoma Solidària i us volíem demanar si sabíeu que els bancs convencionals inverteixen els nostres diners en armament. I per tant, us volíem demanar que us afegiu a la campanya Desarma la banca. Nosaltres estem fent tota una campanya aquest any que es diu Triem banca ètica i, per exemple, farem activitats, xerrades. Avui, aquí baix, a la plaça Cívica, a 2:15, teniu una xerrada de l'Arcadi Oliveres i després a les 2 una xocolatada. I ens agradaria molt que ens seguíssiu. Tenim una pàgina al Facebook que es diu Triem banca ètica. Podeu posar m'agrada i estareu informats de tot el que farem durant aquest any. Moltes gràcies!